Les activitats del museu continuen també aquesta setmana. Amb l'agenda les repassem i aquest proper cap de setmana la primera de les festes majors de barri, la del barri de l'Estalvi. Demà Promoció Econòmica proposa una nova conferència d'interès econòmic. Bàrbara Giraco parlarà d'atenció al client. Serà 8:45 del vespre a la sala de les columnes. I també demà, a la mateixa hora, però al Centre Cultural, Convergència i Unió ha convidat Montserrat Candini per parlar del paper de les dones a la política catalana. Des de dijous 2 i fins al 12 de juliol podeu veure a la Capella de Sant Corneli l'exposició dels treballs realitzats pel taller de policromia i tècniques pictòriques del Museu Arxiu Tomàs Balvei. I no deixem el museu perquè diumenge organitzen un nou itinerari local. En aquesta ocasió es visitaran cases i jardins. La sortida és a les 10 del matí des de davant del museu i el preu de l'activitat és de 2 euros. Arriben les festes de barri. Aquest cap de setmana els veïns de l'Estalvi estan de celebració. La festa comença divendres a les 9 de la nit amb un sopar de germanor, el gran ball de nit i una nit de rock. Dissabte a les 6 de la tarda, trobada i mostra de puntaires. I a les 8 del vespre, havaneres. A 9:45 de la nit hi haurà una botifarrada i a 10:15 es donarà el tret de sortida a la gran revetlla de la festa de barri de l'Estalvi. Diumenge la jornada festiva comença a la 1 del migdia amb la missa. A les 2 hi ha preparat un vermut popular per anar obrint boca pel dinar de germanor de 2:45 de la tarda. A les 6 comencen les activitats pels més petits amb un festival infantil i a les 7 hi haurà la festa de l'escuma i el parc infantil. A 7:15 hi ha preparada una botifarrada i a les 8 una exhibició de balls de saló. En acabar es farà el gran ball de fi de festa. Tots els actes es realitzaran a la plaça Joan Alzina.